Hola famílies, em dic Gemma Vilà i soc mestra de segon de cicle inicial a l'Escola Can Puig de Banyoles. La meva proposta per passar una estoneta divertida amb els familiars de casa és un joc de matemàtiques. Es pot adaptar als nens d'inicial i també per tercer, i si hi afegim més operacions també pot servir per una mica més grans. És entretingut i divertit. Mireu, necessitem un full en el que hi dibuixarem els números de l'1 al 10. Llavors també necessitarem 2 daus i es juga de la següent manera. Ara l'Oriol i la Blanca ens faran la partida. Comença la Blanca. Jo he tirat els daus i m'ha sortit 6 i 1. Puc sumar o restar i jo decideixo sumar i 6 més 1 fan 7 i marco el 7. L'objectiu del joc és aconseguir eliminar tots els números. El primer que els elimina és el que guanya. I ara li toca a l'Oriol. Bueno, a mi m'ha tocat 3 i 3. Bueno, jo en aquest cas ho sumo i em dóna 6. Ara jo m'ha tocat el mateix que ell i jo decideixo sumar també perquè 0 no n'hi ha i marco el 6. Perfecte. Es podria afegir fer el doble o fer la meitat, en aquest cas multiplicar o dividir segons el nivell dels alumnes. I tant poden jugar 2 com 4 jugadors com 6, cadascú amb els seus números. Bueno, a mi m'ha tocat 5 i jo resto 3 menys 2 i em queda 1. Perfecte. I així aniríem seguint fins que un dels dos es quedés sense A mi números. m'ha tocat 4 i 5, i jo decideixo restar i me'n queda 1. Espero que us hagi agradat aquest joc i que pugueu passar una estona ben divertida.